soc el Germán, que soc educador ambiental de la xarxa de consum solidari. Jo soc Jordi Majoan, responsable de Som Valors, que és una gestora de menjadors escolars. Encantada, jo soc l'Anna Amic, soc agricultora i ramadera a la Salvatana. Doncs des del punt de vista d'educació ambiental, que és molt important entendre els nanos com a ciutadans d'avui dia, no del futur només, i que tenen dret a una educació alimentària molt més profunda de la que tenim habitualment, no? Aprendre a cuinar, aprendre a conèixer la pagesia, amb qui et relaciones alimentàriament, és molt important. I llavors és la participació de l'alumnat dins d'un sistema que cuida les persones, que es cuida la salut d'ells mateixos, de les pròpies criatures, i també d'una pagesia, o sigui, d'un sistema alimentari que cuida la pagesia. Sí, jo crec que has dit un tema molt interessant, que és el fet de reteixir aquest vincle entre les escoles, en aquest cas, la part que ens toca, i la pagesia, l'agricultura, la ramaderia, perquè és un vincle que jo crec que s'ha perdut, i s'ha perdut per això que deies, que en certa manera hem deixat de veure l'aliment com algo que es produeix, que es transporta i que es consumeix, i ha passat a ser una mercaderia, i aquest procés ens ha fet perdre de vista una mica no només què produïm i on ho produïm, que és una mica el tema pel qual estem aquí, sinó també com ho produïm. Jo crec que les escoles i la pedagogia que podem fer darrere és una oportunitat de transformar aquest vincle entre el món rural i el món urbà. Sí, perquè a més és un vincle tan maco i tan proper realment. És com que jo sento que s'ha perdut com la relació entre els productors i els consumidors finals i la importància que té una bona alimentació. Realment, educar els infants amb una alimentació saludable i sostenible és tan important. És com donar-los eines perquè ells vegin l'essencial que és una bona alimentació pel seu futur. Podem veure que l'educació, una bona sanitat i una bona alimentació són els pilars bàsics per tal de poder créixer de manera sana i així els donem l'oportunitat i les eines perquè puguin esdevenir de manera completa i saludable. Sí, 100% d'acord. De fet, és una mica això que deia, el pensament crític, que és una cosa que va molt vinculada sempre a les escoles i que jo crec que és una oportunitat per repensar moltes coses que a la societat actual ens venen donades, que ens venen donades molts cops a través de sistemes establerts que no tenen per què tenir els incentius que com a societat creiem que són importants, que poden ser la cura del medi ambient, la cura de la salut i la cura de les persones, no només des del punt de vista alimentari, sinó des del punt de vista que hi ha gent darrere que s'hi guanya la vida i que té una professió probablement de les més dignes i que al final nosaltres sempre diem que consumir és un acte polític i que a través del consum, ens agradi o no, perquè el sistema que tenim és el que és fins que el canviem, consumint estem apostant per un model o per un altre. Sí. Clar, i com a projecte pedagògic que l'hem de fer d'una determinada manera, que no és només educar alimentàriament de qualsevol manera, sinó que l'hem de fer d'una determinada manera i que més volem un projecte pedagògic que sigui alhora pràctic, perquè aprens a cuinar, aprens a cultivar. O sigui, que dins del col·le existeixen activitats que són educatives d'habilitats que normalment no treballem i, a més ho fas en col·laboració amb la gent extern, que són unes persones que t'aporten una cosa que normalment està mediatitzada per un mercat que és invisible per tu, que no entens, que està governat també pels diners i per dinàmiques que no són les que a tu t'interessen ni les que a la persona productora li interessen. I, en canvi, entrar en contacte directe amb aquesta persona i establir col·laboracions, complicitats, no? I tan directe, no? Realment, nosaltres quan rebem escoles de visita a la granja i veiem les seves cares, els nens, com veuen les vaques que produiran el iogurt que ells mengen a les escoles, veus que és una visita que, en certa manera, els hi deixa una empremta. Nosaltres sempre juguem una mica a preguntar-los, i què voleu ser de grans, no? Et diuen quantitat de diferents oficis. I al marxar sempre hi ha algun nen o nena que et diu no, jo ara vull tenir una granja, perquè realment està tan a l'abast i les portes estan tan obertes que és molt fàcil, és molt pròxim, és molt proper i és una manera increïble de crear aquest vincle molt fàcilment i als nens els encanta.
és una manera de que s'enganxin, no? I de que vegin tot el procés que hi ha al darrere dels aliments que ells prenen a les escoles. Llavors, és increïble com es forma aquest vincle de manera orgànica i tan natural. Sí, que a vegades els infants et donen lliçons. Sí. Te'n donen moltes, eh? Nosaltres juguem molt a contraposar models, no? I per allò de no donar respostes, sinó d'incitar les preguntes. I quan contraposes un model, en el vostre cas, no? Una granja que produeix molt lluny i que elabora iogurts i que es transporten i que això té un impacte en el medi ambient i arriben aquí i ho contraposes amb un model de quilòmetre zero on es produeix el producte al territori, on hi ha gent propera i amb qui hem generat vincle que ho està produint i que viu d'això i que dignifiques un sector que necessita ser dignificat, no? Els infants ho veuen claríssim. Sí. No? A vegades et miren com diem, els adults, com pot ser que esteu tan despistats? I és una mica el que et reconnecta amb ser optimista, que a dia d'avui costa ser optimista, no? Però quan els veus penses no podem perdre l'optimisme perquè ells ho han de fer millor. I per fer-ho millor els hem de donar les eines i l'educació i la pedagogia a les escoles jo crec que és la clau d'aquesta transformació. I jo, de fet, en els 20 anys últims de treball d'aquests temes he vist un canvi, O sigui, que hi ha molt més alumnat amb aquesta resposta de dir jo, pagès, per què no? Clar. Això abans era impensable. O sigui, la gent no, els nanos no s'ho plantejaven, i en canvi ara cada vegada n'hi ha més. A part de joves que comenceu a fer producció i això. I és un altre dels temes que us volia comentar que crec que és interessant de les escoles, que són un megàfon, també, no? Aquesta comunitat educativa entesa en el sentit ampli, que també és quan el meu fill o filla arriba a casa i em diu escolta, hem de comprar proximitat, no? Perquè darrere hi ha persones i hi ha projectes que jo he visitat i que conec i amb els quals hi tinc vincle. Jo crec que això també forma part d'aquest procés de l'amplificador que poden ser les escoles per la causa, no? I molt xulo els pares que s'escolten els seus infants. Nosaltres ens truquen a vegades mares i pares dient escolta, que el meu fill, la meva filla, pren aquest iogurt a l'escola, li agrada molt i el vol a casa, per tant, anem-lo a buscar. On el puc trobar, no? A nosaltres ens agrada molt, amb la mama sempre expliquem la teoria de les llenties de l'àvia, que és que quan tu vas i coneixes què hi ha darrere i crees com que t'estimes més d'aquest producte i encara t'agradarà més, encara el notaràs més bo. I ho relacionem amb aquesta teoria perquè és una mica com els menjars de l'àvia, no? De que realment per nosaltres el menjar de l'àvia, els macarrons, les llenties, era el més bo. Perquè havies creat aquest vincle perquè tu te'n recordaves d'ella, te l'estimaves i llavors encara t'agradava més. Per què no fem això, no, els productors? Per què no ajudem a crear aquest vincle de carinyo, d'estima? De dir, uau, me'n recordo d'aquella grangera, aquella pagesa que estava allà amb les vaques, no? Vull consumir aquella llet perquè he vist d'on ve i encara t'agrada més, la notaràs més bona. I crec que tenim un repte molt important de cuinar. Hem de cuinar i per això tenim un problema també amb la seguretat alimentària i les normatives. Hem de trobar maneres de que cuinem, de que els nanos, les nenes cuinin al col·le i això. Sí, perquè cuinar al final jo crec que és un acte revolucionari en el món que vivim. L'altre dia llegia estadístiques que hi havia qui creu que d'aquí 10 anys el 50% del que consumirem serà precuinat, i això és un problema per un tema de llibertats individuals. És a dir, cuinar ens fa lliures, en el sentit que sabem què cuinem i si estirem del fil sabem com es produeix i on es produeix això que estem cuinant. En el moment en què deixem de cuinar, i això a les escoles també són reflexe, escoles que puguin tenir una cuina pròpia on arriba el producte, on es genera aquest vincle, quan productors i productores entreguen el producte i on això que deies que és tal qual, jo ho veig a diari, aquell enciam que a l'escola és boníssim i que després aquell mateix enciam a casa no té el mateix gust. Per què? Perquè i és aquest intangible, és una part molt holística de la feina que fem, que a l'escola té aquest vincle i a casa aquest vincle sempre el sospitem, perquè a casa comprem a grans superfícies i comprem a llocs on hi ha aquesta part més emocional, que jo crec que al final ens dona pistes de cap on hem d'anar.
Doncs l'altra part important, no? Hi ha una part educativa claríssima i superimportant de l'agroecologia, no? De la relació entre la pagesia i l'escola, i l'altra és la compra de proximitat, o diguéssim, adreçar-se i comprar del territori. I això, per una banda, és l'única possibilitat que tenim a la nostra societat de que les famílies que no tenen recursos mengin de proximitat. L'escola a vegades és l'única via possible, l'escola pública especialment, no? De que moltes famílies puguin arribar a fer aquest vincle importantíssim entre un gran consumidor i la producció que tenim a prop. No? Sí, jo aquesta la comparteixo al 100%. Jo crec que una altra important és la part de que l'escola pública per volum, no? Pot ser un tractor a nivell de generar dinàmiques de compra de quilòmetre zero, no? Sí, jo crec que des dels productors fins a les escoles, temes d'educació ambiental, hem d'anar tots donats a la mà, no? Perquè el tema de consumir productes de proximitat és un poder tan immens, no? Tu els estàs donant a aquestes persones la informació perquè ells decideixin com serà el territori que els envoltarà, com serà la cultura que els envoltarà, no? Hi haurà gent que encara es dedicarà al camp, hi haurà gent que podrà viure d'això, com serà el paisatge que s'haurà conformat al voltant de casa seva. I sens dubte, és una informació que nosaltres la tenim molt arrelada, no? Que és natural per nosaltres, rotllo, perquè haig d'anar a comprar alguna cosa de l'altra punta si el meu veí ho està fent, no? I serà el triple de bo, serà més econòmic i tindrà una petjada de carboni que no tindrà absolutament res a veure. Llavors és com treballar plegats per que aquesta informació arribi fonamental, i trobo que tenim un poder molt gran aquí i que la gent el vol escoltar. Que la gent quan el rep, quan l'escolta, diuen, ostres, doncs sí, és veritat, vaig a mirar què tinc a prop de casa meva, no? Fer un clic a la població. Jo crec que hem d'aspirar a que tota l'escola catalana sigui agroecològica. És algo que... Com és possible que la nostra escola no sigui agroecològica? Està malmetent el seu territori, no està remant a favor, no? Jo crec que és una reivindicació que l'hem de tenir claríssima. Sí, de fet, des de l'agroecologia, i ja simplificant des del quilòmetre zero, ens equivocarem menys. És a dir, si comprem proximitat, probablement estarem comprant producte que culturalment tindrà molt a veure amb la nostra dieta mediterrània, comprarem producte que serà de temporada, comprarem producte que tindrà un vincle amb el territori, que per tant construirà aquest teixit de productors i productores que ens conduiran algun dia a la sobirania alimentària, que també és un concepte que jo crec que és important tenir present. Sí, la sensació aquesta, no?, de, ostres, ve la tardor, quines verdures menjaré a la tardor, ostres, això m'encanta, quina fruita hi haurà a l'estiu, va, ara és moment d'aprendre això. Té com més sentit amb tu mateix, jo penso. Si hi ha coses que pots consumir al llarg de tot l'any, segurament no et farà tanta il·lusió, no? No tindrà... De fet, la importància també a nivell de consumir proximitat i canvi climàtic, és a dir, tot l'impacte ecològic que té allò que consumim. L'alimentació és causant d'un terç de les emissions i és important que els infants coneguin quins hàbits alimentaris podem modificar per tenir el mínim impacte possible i segurament el tema de la proximitat és un dels més importants. Abans comentàvem el tema de la proteïna animal, el transport, la manera en què es produeixen els aliments també té un impacte molt gran en quant a emissions. Jo crec que és un altre dels temes que també s'han de ficar sobre la taula, que nosaltres estem ficant sobre la taula amb els infants i que també un cop més donen moltes lliçons de coses que no els semblen raonables i que no entenen per què permetem als adults i les adultes. I això és maco i frustrant a la vegada. Doncs molt de gust d'haver compartit el procés de transformació i les persones que l'encarnen i el de producció. Molt important. Sí, ha estat un autèntic plaer, la veritat. Crec que de converses com aquesta i de la tasca que cadascú fem a diari, espero que sorgeixi la llavor del canvi. Un plaer haver-vos conegut i compartir l'espai amb vosaltres. Un plaer igualment per part meva. Veig reafirmat la idea aquesta de que no només som el que mengem, sinó també mengem el que som, i estar aquí amb vosaltres ha estat molt divertit i molt xulo. I ha estat molt divertit veure tota aquesta parafernàlia aquí, Aquí és molt xulo, I també s'ha de dir. Exacte, moltes gràcies a tothom. Exacte.